Sant Joan les Fonts és terra de volcans i, tal com el seu nom indica, terra d'aigua, degut a la gran quantitat de fonts que hi ha al municipi. Al meu darrere hi ha el volcà de la Canya i ara ens trobem als Aiguamolls i a la Font de Fontfreda. Durant dues dècades es va celebrar la Tornaboda, al prat proper a la font. Aquesta festa popular es celebrava l'últim dia de la Festa Major i consistia en un berenar i una ballada de sardanes. Aquesta presència d'aigua ha estat vital pel desenvolupament del poble, tant a nivell industrial com de poblament. A Sant Joan les Fonts sempre hi ha tingut una gran importància l'indústria del paper. Ens trobem en una de les dels més importants, sota una colada basàltica de més de 600.000 anys, la qual la primera fàbrica Torres l'utilitzava per fer la pasta de paper. Ens trobem a l'anomenada Font del Ferro, que tal com el seu nom indica, el color oxidat que agafen les seves aigües és degut a l'alta concentració d'aquest mineral. Antigament, aquesta font ha sigut molt important pel poble de Sant Joan, degut a la gran quantitat de persones que venien a buscar-hi aigua. Es van construir aquestes escales per facilitar-ne l'accés. Al municipi de Sant Joan les Fonts hi ha hagut més de 300 masos, els quals es construïen a prop de les fonts. La majoria d'aquestes fonts portaven el nom dels masos, com n'és un exemple la Font de les Molleres. Aquest espai tan fèrtil està envoltat de camps de cultiu i també hi trobem restes d'un jaciment prehistòric. Davant de la font, en una finca particular, hi havia el Parc Sofia. El parc acollia una gran varietat d'arbres i flors autòctones i de diversos països. A cada barri hi havia una font pública, com la Font de la Rompuda, on les persones del poble venien a buscar aigua pel seu consum, abans que es construís la xarxa de subministrament d'aigües a les cases. A mitjans del segle XX, aquesta font va ser el punt de trobada de les dones que venien a rentar la roba al rentador que hi ha al costat. En aquest barri, a prop de la font, hi van viure personatges il·lustres com l'historiador Francesc Caula o l'empresari Miquel Torres. La zona de les Molleres va ser el primer lloc on Sant Joan les Fonts va aprofitar-ne l'aigua pel subministrament a la xarxa pública. Degut a l'expansió del poble, al cap d'uns anys es van construir dos pous al Mas Soler per garantir-ne el subministrament. Recentment s'ha publicat un llibre on recull les 256 fonts del municipi de Sant Joan les Fonts, de les quals 219 són naturals.